En relació a la mobilitat, els principals problemes diria que són l'impacte que avui tenim tant a nivell d'emissions com de contaminació per una excessiva utilització dels vehicles privats. Un 60% de les emissions que es produeixen en l'àmbit urbà provenen del transport, i després problemes d'accessibilitat a determinades zones en les quals encara és difícil arribar amb transport públic. Per tant, d'una banda tenim tots els efectes, les externalitats de la mobilitat, que serien també els accidents, el preu d'accés en aquesta mobilitat, les emissions, com he dit, i per una altra banda la capacitat del sistema de transport públic per oferir capacitat d'arribar a tot l'àmbit de la regió metropolitana de Barcelona. S'ha vingut desenvolupant la ciutat, en principi del segle XX, d'alguna forma era entorn de les xarxes de transport públic, perquè eren els vehicles o era la forma de mobilitat que hi havia disponible i accessible per tothom. A mesura que es va popularitzar i abaratir el cotxe, les prioritats també en el desenvolupament de les infraestructures s'han anat canviant i s'ha desenvolupat molta infraestructura entorn del cotxe, fins que es té la consciència i te n'adones que no es pot donar accés a tota la ciutat i a tota la ciutadania amb aquest tipus i aquest model de transport, amb vehicle privat, i llavors comencen una altra vegada una preocupació per tot el que són les infraestructures de transport públic. En el cas de Barcelona, el rol del transport públic és un rol central en la mobilitat, és a dir, encara pot desenvolupar molta més mobilitat de la que avui desenvolupa. És a dir, el cotxe d'alguna forma està ocupant tot l'espai disponible que té, però això no vol dir que tots els desplaçaments que avui es realitzen en transport privat no tinguin alternativa o una bona alternativa, o sigui fàcil trobar una alternativa factible i possible en transport públic. També ha d'haver-hi un canvi d'hàbits, perquè hem organitzat la nostra mobilitat entorn de les possibilitats que tenien per desplaçar-nos, i això a vegades també ha comportat que si teníem capacitat i possibilitat d'utilitzar el cotxe ho haguem fet quan hi havia altres opcions d'elecció de destinacions en les quals potser no era necessari el vehicle privat. I com a infraestructures claus, en el cas de l'àrea metropolitana de Barcelona, tindríem 3 o 4 bàsicament, és a dir, una, la millora de les rodalies, 2, el tramvia, la connexió dels tramvies per la Diagonal, 3, la finalització de la línia 9, també la connexió dels 2 ramals existents, i 4, el desplegament d'una xarxa de tota la política entorn del protocol contra la contaminació, que porta associada moltes altres polítiques, entre ells l'establiment de la zona de baixes emissions i una xarxa de parks and rides, vull dir que de fet ja existeix, però s'ha de posar en valor i millorar per d'alguna forma capturar més desplaçaments que avui estan fent en vehicle privat per accedir a la ciutat que es puguin fer en transport públic. Són carrers que han de tenir, com diuen les escoles d'urbanisme que estan treballant sobre aquest tema, haurien de ser carrers complets, que no tinguessin només, com s'ha pensat en molts casos, considerada la mobilitat del vehicle privat, sinó totes les mobilitats. És a dir, estan ocupant traces totes les infraestructures de transport i els carrers metropolitans principalment, que són històriques, i en aquestes traces històriques s'havien desenvolupat primer a peu, després a cavall, després amb carruatge, després amb transport públic, i el cotxe d'alguna forma ha arribat per ocupar tot aquest espai. Un cop vist quines són les capacitats i les conseqüències i els impactes que té la mobilitat en cotxe, crec que ha de fer-se algun pas enrere i una redistribució d'aquestes seccions que incloguin la mobilitat a peu, la mobilitat en bici, la mobilitat en transport públic de forma prioritària, a més de seguir mantenint, per suposat, una capacitat d'accés amb transport privat. Crec que principalment ha de ser la combinació entre l'urbanisme i la xarxa de transport públic i la xarxa de transport. Quan aquestes dues, d'alguna forma, infraestructures, que és el teixit urbà i el teixit d'infraestructures que li dona suport, s'han anat separant en la seva planificació,
i hem anat pensant doncs, que d'una banda desenvolupàvem ciutat i d'una altra doncs, li posaven unes carreteres a través de les quals doncs, podíem accedir, i s'ha oblidat d'alguna forma de quin és l'impacte de construir en baixa densitat, bàsicament. És a dir, en els moments en què no hem tingut una administració que ha estat capaç de guardar el territori i protegir-lo de les edificacions, on hem tingut d'alguna forma la inquietud o les capacitats tècniques administratives o d'alguna forma la visió de que s'havia de protegir aquesta infraestructura lliure que són les muntanyes i les serres que ens envolten, o els espais lluny de les infraestructures de transport públic o lluny dels nuclis urbans consolidats. Crec que és en el moment en el qual hem perdut capacitat de fer les nostres ciutats més sostenibles. Això, el PDU ha de tornar a lligar aquestes dues planificacions, ha de decidir d'alguna forma quines les infraestructures claus, quina accessibilitat donen, fins a on, i d'alguna forma tornar a posar ordre i coordinar doncs, el desenvolupament d'aquestes dues infraestructures.